Tot seguit, i també íntimament relacionat amb el que estem fent ara, en Jordi Vila, que l'hem repescat d'unes vacances llarguíssimes, va començar molt fort amb un estudi sobre les capitulacions que us recomano que llegiu perquè no té pèrdua i és un estudi, perdona, i tothom sap que som amics, ja. Per tant, un estudi molt ben fet des del seu punt de vista jurídic, perquè ell és llicenciat en dret i per tant ens convenen de vegades estudis especialitzats. Ell va fer un estudi explicant que les capitulacions no té res a veure amb el dret castellà i sí amb el dret català, i ho podeu trobar publicat amb les actes de les primeres o de les segones jornades. I en tot cas, dic, després d'aquestes vacances forçades l'he pescat perquè abandoni aquest retir d'amor i espiritual que té Arenys de Mar, perquè a més ens ha abandonat Arenys de Mar, i ara ens il·lustrarà amb una ponència també que espero que sigui molt interessant, com el títol ja suggereix, no? Que davant de tots aquests intents de pseudociència, d'ensenyar un document que diu que en Colom és mort, i perquè el document ho diu, quan després hi ha documents on es parla i es veu Colom actuar tranquil·lament com a viu, ell, furgant, doncs ha trobat que hi ha una figura jurídica que és la mort civil. O sigui que tu pots ser civilment mort sense estar físicament mort, i que això també té les conseqüències jurídiques pertinents. I ara en Jordi ens ho explicarà i espero que quedi establert d'una vegada per totes el que ell exposi, que quedi ben sabut de tots nosaltres a l'hora de tenir un argument més de defensar el que estem defensant. En Jordi Vila amb tots vosaltres amb la seva ponència La mort civil com a figura jurídica. Bé, moltes gràcies a tots, moltes gràcies Jordi. Bé, si jo fos James Bond, podríem haver titulat aquesta ponència com Viu i deixa morir, mor un altre dia, el demà mai mor, o només es viuen dues vegades. Però com que només sóc en Jordi Vila, l'hem titulat La mort civil com a figura jurídica, i parlarem precisament d'això, de la mort i de les maneres de morir. Abans de començar, però, m'agradaria fer una introducció prèvia que crec necessària per entendre el que més endavant explicaré. El dret és una construcció social que serveix per donar resposta als possibles conflictes que es poden donar en el si d'una comunitat de persones, dita societat, i preveure les conseqüències i responsabilitats que tenen els nostres actes amb la finalitat de construir o perpetuar un determinat estat de coses. D'aquestes interaccions socials prefixades a les que se'n deriven conseqüències en diem relacions jurídiques, i aquestes relacions jurídiques s'esdevenen bàsicament entre subjectes, que són, en definitiva, els titulars dels drets i deures d'aquella relació. Però qui pot ser subjecte d'un dret? La subjectivitat jurídica es deriva del fet de ser persona. Avui, tot ésser humà és considerat persona. La persona i amb ella la personalitat jurídica s'esdevé, doncs, d'aquesta aptitud genèrica per a ser titulars de drets i obligacions. És per la mera condició de ser home, pel que tant el dret natural com el dret positiu considera la persona com a subjecte amb capacitat per servir de suport dels drets i obligacions, i d'això en diem també tenir capacitat jurídica. La persona, per tant, és subjecte de dret i mai objecte. Per això ha estat sempre així? Doncs no. En el decurs de la història hem conegut etapes en què un ésser humà no era tingut per persona, tal com avui ho coneixem. Per exemple, durant l'imperi romà, els esclaus, malgrat ser éssers humans, eren tinguts per coses. La condició de persona com a subjecte de dret a Roma estava subordinada, en tot cas, a uns requisits civils: la llibertat, la ciutadania, la família. Per tant, podem veure com a efectes legals n'és d'important la consideració de ser tingut com a persona en el dret, ja que això et situa a l'esfera dels subjectes o a la dels objectes. Crec rellevant aquesta introducció per entendre el que ara miraré d'exposar, ja que, com veurem, la determinació jurídica de la personalitat jurídica no té per què escaure's amb els fets naturals més rellevants de l'ésser humà, és a dir, el naixement, la concepció, la mort. Avui, la personalitat ve determinada pel naixement segons l'article 29 del Codi Civil, però acte seguit, l'article 30 apunta que per als efectes civils només es reputarà com a nascut el fetus que tingui figura humana i visqui 24 hores enterament després
del ventre matern. Sense entrar en detalls, veiem ja la complicació jurídica que té aquest fet purament natural, que és el néixer a efecte de determinar-ne la personalitat, ja que un minut abans de néixer, jurídicament, el fetus és una part de la mare. Per tant, no té cap mena de personalitat jurídica per ser. Dintre les 24 hores d'haver nascut, és titular de drets com la dignitat i el respecte. Per tant, si un matés o lesionés aquesta criatura, respondria per la mort o la lesió d'aquest. Però transcorregudes les 24 hores, seria persona a tots els efectes jurídics. Per tant, podria ser, doncs, hereu en cas de mort dels pares. Veiem, doncs, la complexitat tècnica de la determinació de la personalitat a efectes jurídics. I la mort és així de complicat també, doncs veiem. L'article 32 del Codi Civil diu que la personalitat civil s'extingeix per la mort de la persona. Fins aquí sembla que no tindrem més complicació, llevat de determinar, del fet de determinar exactament i amb precisió què vol dir la mort biològica. Quan deixa d'atacar el cor, quan no hi ha activitat cerebral, llavors la frontera entre viu i mort seria molt tènue. El Codi Civil en aquest cas se'n renta les mans, no estableix ni els requisits generals ni el moment de la mort, ho deixa en mans dels metges. Si el facultatiu diu que la persona és morta, doncs ens ho haurem de creure. S'inscriu en el registre i, llevat de prova en contrari, aquesta persona restarà morta pels segles dels segles. A aquests efectes i de la seva inscripció, la mort comporta la desaparició de la persona en tant que persona, amb els seus atributs i qualitats. S'extingeixen els drets i relacions personalíssimes o vitalícies i s'obre la successió. Avui, gràcies a Déu, només podem morir una vegada i prou. Però això no sempre ha estat així. Els nostres ordenaments jurídics han conegut, fins fa relativament, a més de la mort natural, la mort civil. La idea, per tant, que només la mort natural posa fi a la personalitat és relativament moderna. La mort civil, històricament, suposava a tots els efectes una incapacitat jurídica més o menys àmplia que comportava la pèrdua de drets civils i, en general, de la capacitat civil de la persona. La persona sortia del tràfic jurídic i, per tant, ja no era subjecte de drets i, per tant, no formava part de la societat. A la mort civil s'hi arribava per dos camins. La mort civil per professió de fe en determinades ordes religioses, també coneguda per mort de claustre, i pel qual qui ingressava en una ordre religiosa s'entenia que abandonava el món dels negocis i del tràfic jurídic, i mitjançant el vot de pobresa es desprenia dels seus béns i, per tant, s'extingia la seva personalitat jurídica i se'n declarava la seva mort. L'altre camí que s'hi pot arribar és mitjançant la pena. En primer lloc, trobem una pena que suposa de facto la mort civil, que és la reducció a l'estat servil, és a dir, a la d'esclavatge, pels fets delictius com adulteri, perjuri i, sobretot, la incapacitat de pagar un deute. Exemple d'aquest tipus de pena en trobem un cas al monestir de Sant Cugat, on sempre, incapaç de satisfer una composició deguda per un delicte comès a la persona d'un home del monestir, es sotmet a la potestat de l'abat Andreu. D'aquesta manera, en sempre, l'any 1062, perdia la seva personalitat i es sotmetia a la potestat del seu amo. Dit això, cal advertir que durant l'edat mitjana els sistemes punitius en els diferents regnes de la península difereixen en funció de les fonts jurídiques de les que aquestes veuen i que, per tant, l'evolució del sistema punitiu i de les penes és substancialment diferent d'un regne a l'altre. Així es pot constatar, per exemple, que el sistema punitiu castellà, que veu de la tradició germànica, la venjança privada tingué molta més força i presència que no pas en els regnes de la corona catalana. I és per això que la gravetat del conflicte, i és per això que, segons la gravetat del delicte, i d'acord amb allò que diu el Fuero Viejo de Castilla, concedeix al particular, per exemple, al pare, al germà o parent més pròxim de la dona deshonrada, puede matar sin pena si quisiere y aquel que con ella fallare y puede matar al uno de ellos si quisiera y deixar al otro. Per tant, veiem com aquest és un càstig privat que té la persona afectada sobre qui li ha causat el mal, no pas un càstig públic i que emana d'un poder superior. En canvi, a Catalunya, segons el doctor Àngel López Amo, Marín, aquí es tractaria d'un verdader càstig exercit per la comunitat,
i aquest no deixaria lloc al lliure exercici de la venjança, sinó que l'exerceix l'Estat, conscient de la seva funció punitiva, sostraient els delictes més perillosos de la venjança privada i es sotmeten a severes penes. Per exemple, se'ns diu que el que cometés homicidi sense motiu dintre de la pau i treva, aquest serà desterrat per tota la vida. Però a diferència d'altres ordenaments peninsulars, no diu que se'l podrà matar. És, per tant, expulsat del territori, perdent tots els seus drets i la condició de ciutadà dins del territori. En aquests casos, el va haver del lloc on s'havia comès el delicte, públic l'expulsió de pau i treva i ho comunica a les demés vegueries i batllies i a tots els senyors que tenen jurisdicció. Aquestes són les arrels de la mort civil. La condemna a la pau, a la pèrdua de la pau general, el dret està protegit per l'autoritat i la població que la subroga. D'altres penes que ataquen a l'estimació civil, és a dir, afecten a la pèrdua dels drets civils i l'estima civil, destaquem la pena del bàndol, que suposa el fet de ser desposseït i devastat de totes les seves propietats, acompanyat d'un bàndol que es col·locava en les que havien sigut les seves propietats, on s'hi podia llegir el delicte que es feia públic i notori i perquè recordés per sempre la infàmia que havia resultat culpable. D'aquesta manera, per la mort civil, es perdien tots els drets polítics, la seva capacitat processal, ni per defensar-se tan sols, els drets familiars, la seva propietat, el comerç en qualsevol i se'l tenia per mort. A part, que d'aquest moment es podria començar a obrir la successió des d'aquell moment. La mort civil, per tant, d'aquesta manera passa, junt amb la mort natural, al sistema penal estatal pels delictes més greus i que s'anava graduant progressivament. Per tant, i a mode de conclusió final, podem advertir que fins fa ben poc hom podia viure una vida però morir-ne dues. Moltes gràcies. Ha quedat clar, no?, que es poden viure moltes vides en aquí.